Dins dels laboratoris de l'Institut Català d'Investigació Química hi va néixer ja fa uns 5 anys el projecte JOLT, una línia d'investigació que des del passat mes d'abril s'ha constituït com una start-up, una empresa emergent. És el tercer spin-off d'aquest tipus que sorgeix entre les quatre parets de l'ICIC i els seus impulsors volen esdevenir tot un referent en el camp de l'hidrogen verd. Concretament, la seva gran aposta és la fabricació d'electrodes amb un recobriment catalitzador. Electrodes com aquest, que representen el cor dels electrolitzadors. Són els encarregats de separar els components de l'aigua i convertir-los en hidrogen verd. Hacer un recubrimiento parecería casi una línea de pintado industrial. Okay, tú haces entrar unas piezas que son estos electrodos y de alguna manera tienes que pintarlo. Una vez que lo pintas, el electrodo tiene que entrar en un horno. Normalmente este horno tiene que estar a una temperatura de 400-500 grados. Pues nosotros podemos rebajar la temperatura de 600 grados a 180 y en lugar que aplicar temperatura durante media hora, pues en tan solo como 40-60 segundos, pues ya tenemos la pieza hecha. Això, expliquen, suposa un gran avenç perquè permetrà desenvolupar el procés de producció d'hidrogen verd a escala industrial de manera continuada. I ha arribat el moment de passar a la pràctica perquè abans que acabi l'any el seu projecte es materialitzarà en una planta de producció d'electrodes. En qüestió de mesos, JOLT passarà de tenir 4 treballadors a tenir-ne més d'una vintena. D'aquesta manera es podrien convertir en els comercialitzadors del primer electrolitzador català. Tendremos una línea piloto de fabricación para hacer electrodos de... Estos electrodos son grandes, o sea, estamos hablando de hasta 3 metros cuadrados. Estamos buscando entre Tarragona y Barcelona. La verdad es que a mí me gustaría más Tarragona, pero la verdad es que disponibilidad de naves industriales hay un pelín más en el área metropolitana de Barcelona. Hay más naves que están ahí en alquiler. Tot plegat serà possible gràcies als inversors que ràpidament han apostat per la idea de l'Alberto. En aquesta línia, des de l'ICIC, ja fa temps que han detectat un interès creixent pels projectes relacionats amb l'hidrogen i les energies verdes en general. Haurem de veure si això acaba sent així, no? perquè bueno, no seria la primera vegada que els projectes no arriben, però sí que sembla que hi ha una voluntat real de portar aquest tipus de projectes i que pugui haver-hi un canvi a la societat i amb repercussió en el medi ambient. Actualment, l'Institut Català d'Investigació Química compta amb 16 grups d'investigació.